Quan un jugador marca 3 gols, s'emporta la pilota cap a casa. Ahir, pilota i copa. Messi ha guanyat la Supercopa en 3 ocasions i se la mirava com si fos la primera vegada que la tocava. S'han retrobat el millor migcampista i el millor davanter del món, i el Barça ja torna a semblar el millor Barça. Amb una sola passada, Xavi supera 2 línies de pressió del Sevilla i Messi defineix amb una tranquil·litat insultant. L'altre soci de la banda dreta juga en una altra divisió. Alves està al mes d'agost com si fos el mes de maig, poderós físicament com ningú. El camp se li fa curt, fa jugades en atac que firmarien els millors extrems. Messi es va retrobar amb Iniesta i van firmar la jugada del partit. Teva meva de pura fantasia que no va acabar en gol, perquè Iniesta sembla que disfruti més assistint que marcant. Així que van invertir els papers i ara sí, passada d'Iniesta i Messi que no perdona per firmar el seu 7è hat-trick des que és jugador del Barça. Gol número 130, els mateixos que van marcar Eto'o i Rivaldo. La golejada blaugrana va començar amb un autogol de Concó després d'una jugada elèctrica, com sempre, de Pedro. Xiulets per a Villar quan va fer entrega dels trofeus pel tracte de la Federació Espanyola al Barça. 8è títol de l'era Guardiola, el primer del mandat de Sandro Rosell. Mala cara de Del Nido per acabar. Pensant en la tornada de la prèvia de la Champions, Álvarez va deixar la graderia Canuté i Luis Fabiano, Perotti, Renato i Fazio a la banqueta. Anar de turisme pel Camp Nou es pot convertir en un veritable malson per a qualsevol equip visitant. En el minut 56, el Camp Nou va viure un dels moments més esperats del partit, l'estrena de David Villa amb la samarreta blaugrana, que es va produir enmig d'una gran ovació. Guardiola va col·locar a la banda esquerra l'asturià que donava la sensació d'haver jugat tota la vida en l'equip barcelonista, pel gran coneixement que té de molts dels seus companys a la selecció espanyola. Tampoc li va costar gaire connectar amb la resta, com Leo Messi. Bona mobilitat en atac i sacrifici també en defensa, tal com mana també el tècnic als seus davanters. Al Guaje només li va faltar marcar perquè el debut fos rodó del tot. Ho va intentar primer en aquesta rematada forçada de cap. I la seva millor oportunitat va ser aquesta volea que va desviar Palop. I per acabar, espectacular assistència de luxe Iniesta en la jugada que va acabar en el 4-0. En resum, molt bones sensacions per començar. No te diría el debut soñado porque es lo siguiente al debut soñado. Estoy mucho más contento. No había ni incluso soñado un debut tan feliz como hoy. Y bueno, todo ha salido a pedir de boca y muy contento para ser el primer día de competición. Encajará sin problemas. Sí que hay cosas que tiene que aprender, que hoy no aprender, sino de que sepa qué es lo que queremos, qué es lo que hacemos, pero lo va a coger rapidísimo. Com a bon capità, Puyol va explicar a Villa com se celebren els títols al Camp Nou, on l'asturià va poder aixecar el seu primer trofeu amb el Barça.